El que volia dir-vos abans, que m'està gastant molt de so llarg, anem a gastar també so curt. Per exemple, tots, esto vol dir so curt, vegeu, so curt, percussió corporal. Entonces, sons curts quan jo arribo així davant, esto és preparar, i això és un so curt quan jo arribo ahí. Molt bé. I puc canviar l'altura. Molt bé. Continuen ells dos, molt bé, continuen ahí. Ells continuen. La resta del grup què vol dir esto? És com un avís, que ne venen tres. Molt bé, greu, molt bé. Pero esto, el procés d'estar, a veure, com fa... Tota aquesta part d'experimentar és lo potent d'això, claro, que damunt estàs... Imagina si tu ara tingueres davant el teu instrument real, no? Estàs treballant en ell, estàs coneixent-lo millor, estàs obtenint de vegades sos que dius, i això es podia fer en aquest instrument? Hi ha molta gent que no coneix el seu instrument el 20%. Si tu marques un final, es produirà silenci. Si no vols que es produïsca silenci, què fas? Mentre ells estan fent un contingut sonor que tu ja antes has dit, tu realitzes una altra frase. Ells segueixen fent. I quan l'altra frase entra en modo play, d'una cosa es passa a l'altra, no hi ha silenci. És molt difícil, ara sí que ho ha sigut. Però, dis-me tres que vaig a utilitzar i anem a fer-ho només. En tres gestos tu i tres jo. I veuràs com és més fàcil. Jo volia ficar tot el grup en diferents altures. Però cantant, no? Sí, en sons llargs. Sons llargs cantats en diferents altures, vale. Uno. Per greu, després anem pujant cap amunt i després volia ficar algun solista. Vale. Entonces vas a gastar el so llarg, vas a gastar el solista. Això espera que se ho invente, que improvise. Claro. I un altre. I un altre, reguladors. En lo de la M? Vale.
Sí, reguladors és este, de volum. Sí. Vale. Això és... IM. Tancar i obrir. Vale. Molt bé, doncs... Vale, pues tu ja tens els teus. Jo vaig a gastar així, a veure... Vaig a gastar el de parlar, scanning... Que l'escàning és que només ho fem Quan jo passe... Sí, vale? Parlar, scanning i gastaré també les tècniques externes. I això és 3. Vull dir, t'ho dic perquè tu sàpigues el que jo vaig a gastar i jo el que tu. Entonces, si en algun moment tu vols gastar alguna de lo meu, també pots. Depèn de lo que escoltes. Vale? Pues la veritat és que estava tan pendent del que és lo peor, Sí, no, home, que és perquè normal. clar, estàs pendent així i estàs perdent l'altra part. Claro, però això és igual de normal que el primer dia que va a anglès. Igual. ¿Vale? Dient perquè... Què t'has pensat? Hombre, sí. A Xina, de cualquier manera, que... A Xina cualquiera, perquè... Vamos a ver, ¿qué? Ha ha ha!